Què? És còmode? Molt. Sí, es nota, es nota. Hola a tots, som en Ratafia I la Moscatell? i avui us portem un nou vídeo. Aviam, com ara ja s'acosta l'època de Nadal i molts estem pensant en els regals que farem, us portem un vídeo amb els articles d'AliExpress que més ens han cridat l'atenció de Detectiu Conan. I alguns de molt curiosos. Ara ho veureu. Si voleu fer un regal, apunteu idees. Comencem. Bé, doncs el primer article que us presentem és el rellotge anestèsic del Conan, el ja famós invent del Dr. Gassa que serveix per adormir, en la majoria de casos, al Kogoro. Com podeu veure, és un rellotge molt aconseguit, que sembla molt que té el Conan, però us haig de dir que aquest no dispara dards, així que si preteneu adormir algú, no podreu, vale? Quina llàstima, si fes això sí que me'l comprava, Ah, això sí, veus? Té una llum làser, bueno, no sé si és làser, però bueno, és igual, que bueno, suposo que imita els dards, així que si voleu fer un bon regal a algú que li agradi la sèrie, doncs això és un molt bon regal. Bé, doncs aquí tenim el segon invent més famós de la sèrie, el llaç que transforma la veu. És que és increïble. Amb aquest llaç et pots primer gravar la veu i després gires aquesta rodeta d'aquí i aconsegueixes fer-la més greu o més aguda per fer la veu d'un home, d'una dona, d'un nen o fins i tot d'un robot. Després, aquesta és la part que més em sorprèn i que no entenc, tens aquest botonet d'aquí que fa un làser. I pots comprar l'invent amb no làser o que sí que faci làser. Jo no recordo en cap moment de la sèrie que aquest llaç emeti cap làser ni que dispari res. No, jo tampoc. Com no sigui un univers paral·lel, jo no ho recordo. Us agrada com vesteixen els personatges de la sèrie? Us agrada fer cosplay? Doncs aquest és el vostre article. Com podeu veure aquí, jaquetes personalitzades dels diferents personatges. Per exemple, aquest és el vestit del Conan, amb caputxa, això sí. Però tenim altres formats. Tenim una jaqueta amb color mica cridaner, potser no és massa atractiva, però per exemple tenim una amb la Haibara, una altra amb la Haibara, una mica lleig, però bueno, això no sé què és, la veritat, Kaito Kid, no crec? I llavors, bueno, un fons de la sèrie, o del Conan, fins i tot amb el Heishi, que és molt bona, més amb la Haibara, que està molt bé també, la cara del Conan, així en gran, perquè sàpiguis que ets fan del detectiu Conan, doncs et detectaran super ràpid, i també com si fossis Kaito Kid, així que si t'agrada disfressar-te de manera senzilla, aquest és el teu article i a més pots triar les talles, qualsevol talla. El següent article és la gorra d'en Heiji. Aquest segur que el teniu vist, article. Sempre la portem, si no els dos, un dels dos en els nostres vídeos i és una gorra que ens encanta. Ens la vam regalar d'aquí, d'AliExpress, fa ja ben bé un any, almenys, sí. I la veritat és que ens va encantar. Sempre la portem, fins i tot hem anat a la platja, a la muntanya amb ella i de veritat és genial. Aquesta ja podem dir que la recomanem. Sou fans de la Lliga de Detectius Júnior? Jo no, ja us ho dic. Doncs aquí teniu un pin de la Lliga de Detectius Júnior. Evidentment és un pin, no podeu parlar a través del pin, però bueno, si us agrada els nens detectius, doncs és un bon regal per fer i molt original, així que jo no el compraria, ja us ho dic. I aquí tenim un coixí de la Potoxina 4869. Aquest coixí hem de dir que també el tenim, la mida de 55 centímetres, també tenim l'opció de 70, però per provar, aviam com era, vam comprar el de 55 i de veritat que és supercòmode. O sigui, el tenim en el llit i ens encanta abraçar-lo. A més, ara per l'hivern abriga força, Dóna caloreta. Què? És còmode? Molt. Sí, es nota, es nota. El següent article, que per cert també el tinc i en uns segons us el mostraré, són les ulleres de llum. Són unes ulleres molt xules que si premeu a la part del pont de les ulleres s'il·luminen, com si la típica escena del Conan quan resol un cas i se li il·luminen les ulleres, doncs una cosa molt semblant. I la veritat és que són molt xules i molt divertides, així que si voleu fer un bon regal són molt, molt, molt originals. Ja he resolt el cas.
Vinga, el següent article és un termo de la potoxina 4869. Un termo que val 46 euros rebaixat, perquè si no serien 60, i que et servirà només per dur cafè. Sí, és preciós. La potoxina m'encantaria anar amb això, però jo us dic que jo aquesta pasta no la pagaré. És guapo, jo el vull, I seguim amb els articles de la potoxina 4869, que pel que sembla, a part de matar i encongir la gent, també serveix com a coixí, com a termo i també com a motxilleta per portar, el que vulgueu, mira. És com una espècie de rinyonera, on podeu posar, típic, la cartera, els carnets... O sigui que podeu anar a treballar amb això per guardar el mòbil, per guardar els vostres objectes i el termo per anar prenent el cafè. Exacte, tot el pack complet i segur que triomfeu, Jo aquest article no sé com presentar-lo, o sigui... Quan he vist això m'he quedat sense paraules, o sigui, a què us poden recordar? És que si només se li veu la cara a la Muro, no puc! Saps què semblen? Semblen larves de cuc. Larves de cuc. No, Què coi estic veient? Què és això? veig això i sé que em recorda algun animal d'aquests que s'arrossega, però és que no sabria dir a què. Jo ho trobo molt estrany. Graciós. Jo no sé qui coi vol això, però bueno, si us interessa, aquí ho teniu, A mi els peluixos m'encanten, però aquest crec que no l'agafaria. Però mira, podeu triar si voleu la Muro, la Kai, en Conan, la Haibara, en Heiji o en Kaito Kid. El que més us agradi, aquí els teniu. Estàs pensant de declarar-te una noia? Doncs aquest és el teu article. No, és broma, que encara t'ho tirarà pel cap. M'agradaria. Doncs bé, aquí teniu una sèrie de rams de figures. Teniu versió Kaito Kid, Conan per aquí infiltrat, diferents versions d'en Conan en diferents situacions, fins i tot vestit de Heiji. Aquí tenim a Heiji Conan. I, en diferents situacions, una cara bastant curiosa en algunes figures. En alguns casos no sé La segur veritat, que és en Conan, Sí, jo crec que no, jo crec que està una mica desfigurat, en alguns casos. Però bé, ja veieu que aquí teniu diferents figures i si us interessa, vosaltres mateixos. Vale, aviam, quan he vist aquestes fundes de coixí se m'ha desbloquejat una nova necessitat. Necessito aquesta d'en Shinichi, però ja. Aquí tenim unes fundes per posar els nostres coixins d'en Kaito Kid, d'en Shinichi, d'en Conan, aquesta la veig més estranya, o en Heiji, dels personatges que vulguem. M'agrada el gin. Està xula també, però imagina't, dormir abraçada a en Shinichi o en Kaito. És que m'encanten. Estàs pensant en decorar el cotxe? Doncs aquí et porto un article que, vaja, fa la funció perfecta de decoració. Bueno, o potser no. Només imagineu-vos la persona que està darrere el vostre cotxe veient la cara del Conan estampada al vidre. Bueno, jo, la veritat és que no sé com quedaria, però... Bueno... Seria boníssim. Seria xocant, no sé com dir-ho, però jo crec que em desmaiaria el cotxe. Vinga, i ja per acabar, aquí tenim els mitjons de Detectiu Conan, amb els models d'en Conan, la Haibara, la Ran, en Kaito Kid i en Shinichi. A mi la veritat és que quan els vaig veure em van agradar tant que... És que són molt xulos. Jo ja tinc comprats els de la Haibara i els d'en Conan. O sigui, ara veureu com queden i la veritat és que força bé. Aviam, a mi em van una mica justos. Jo tinc un 37 de peu, o sigui que si teniu la meva talla bé, però més ja no us el recomano tant. I bé, fins aquí el vídeo, esperem que us hagi agradat, que us hagi entretingut. Si és així, doncs doneu-li un bon m'agrada. I si esteu subscrits, us agrairíem que us subscrivíssiu al canal, que és totalment gratuït, i ajudeu que aquest canal, aquesta petita comunitat en català, creixi cada dia més. Així que, sisplau, subscriviu-se i ens veiem en el pròxim vídeo. Una salutació a tothom.